Aquest film també ve d'Escandinàvia, però és més una raresa exòtica que no pas una perla, malgrat que hagi obtingut la Palma d'Or i el Premi a la millor actriu a Cannes 2000. El maligne gnom danès que va coinventar el dogma ha volgut reinventar el cinema i ha barrejat una de les esplèndides tragèdies a què ens té acostumats amb balls i cançons, però el tret li ha sortit per la culata. A Broadway, bressol del musical escènic, i a Hollywood, bressol del musical filmat, saben perfectament que música i drama només lliguen a l'òpera. La veu i la música de Björk són esplèndides. Malauradament, no funcionen dins un melodrama, que també té entitat pròpia, però en una freqüència d'ona molt diferent. Ho he rumiat molt, perquè en les meves pel·lícules les dones sempre acaben sacrificant-se elles mateixes. És un tema que he tractat reiteradament. Potser és una petita perversió personal. Al final, però, m'he adonat de la raó. Quan tenia 7 anys, em van donar un projector i un petit fragment d'una pel·lícula en blanc i negre. Va ser una troballa totalment casual, senzillament va arribar a les meves mans. Em vaig mirar la pel·lícula potser un miler de vegades. Es tractava d'una escena a la cort de Joana d'Arc. Em vaig passar la meva infantesa mirant aquella seqüència. La vaig pintar de diferents colors. Veure aquella Joana d'Arc asseguda mirant amunt més de 1000 vegades, segur que va ser com un rentat de cervell. Com Joana d'Arc o la protagonista de Rompiendo las Olas, la Selma d'aquest film també és una pobra dona i una víctima sacrificada. Selma, però, té una amiga com Catherine Deneuve que l'ajuda en tot moment i escapa de la sòrdida realitat somiant que la seva vida és com un film musical. A la Selma, que interpreta la Björk, li encanten els musicals americans. Ella creu que en aquestes pel·lícules es veu com és la gent realment. En el món hi ha molts problemes i és impossible que tots ens comportem com personatges d'un musical. Quan ella es crea els seus propis musicals, ens mostra que nosaltres també som així. Si mires qualsevol canal de la televisió americana, veuràs que a tota hora fan melodrames. Però això els desprestigia, perquè es converteixen en una mena de fórmula. Jo crec que el melodrama es mereix més atenció. Rompiendo las Olas amb balls i cançons seria ridícula. Ballar en l'oscuridad de vegades ho és per la mateixa raó. Quan jo era nen, el melodrama estava pensat perquè fos el gènere més barat de fer. Però pel seu contingut, el melodrama s'ha de prendre com un treball molt més seriós. What's happening, man? Jo sabia amb antelació que aquest film seria difícil, però desconeixia fins a quin punt. No sabia quins problemes em trobaria, no me'ls hauria pogut imaginar mai. És molt interessant el fet que aquesta pel·lícula s'hagi fet gairebé sense alegria. Fins i tot sabent que cada dia aconseguíem filmar un material realment bo, jo estava ben espantat. El resultat ja el sabem. Premi a Cannes 2000 per a Björk, gran actriu debutant, i Palma d'Or al film per esborrar mals moments. Potser és una experiència bona per fer una pel·lícula, però no per a la salut.